En aquest vídeo l'objectiu és graficar aquesta funció. Aquesta funció és de segon grau, d'acord? Per tant, serà una paràbola. Aquí la x que té major grau és aquesta, per tant, serà una paràbola. I una paràbola es pot tenir aquests tres tipus d'equacions. El primer de tot i més important és identificar quina de les tres és. Aquesta forma ens dona molta informació de C, que és el tall amb l'eix vertical. Ens dona una informació directa. Aquesta em dona informació de les solucions. D'acord? De fet, les solucions no són amb el signe, són sense el signe. Són aquestes d'aquí. I aquesta ens dona una informació directa del vèrtex. De fet, les solucions, més que solucions, entengueu, solucions és els talls amb l'eix horitzontal. D'acord? Si jo sé això, puc dibuixar qualsevol paràbola. Per tant, aquesta d'aquí, en comptes de i, recordeu que és f de x, la compararé amb aquesta a, x menys h, una certa h, elevat al quadrat, més k. I ara diré que la meva a és 2, o menys 2, en aquest cas. La h, com que estan amb el mateix signe, la h és 1, i k és menys 4, perquè no comparteixen el signe, per tant, per poder mantenir-ho, aquí hauria de dir menys 4. Quan tinc això, ja puc començar a treballar. Per dibuixar, faig una primera cosa, que és dir, bé, començo pel vèrtex, perquè aquí és el més evident. Quin és el vèrtex d'aquesta paràbola? El vèrtex és un punt V baixa, que en aquesta equació és tan senzill com dir h, k. Component horitzontal h, component vertical k. És a dir, que el vèrtex està situat en l'1 menys 4. Jo ja el puc dibuixar. Doncs agafeu i ja el dibuixeu. Veniu a les equacions. I dibuixeu el punt. En el 1 menys 4. 1, 2, 3 i 4. Doncs aquí trobareu el vèrtex. És més, en l'1 hi ha l'eix, hi ha aquest eix, que és l'eix de simetria de la paràbola. Recordeu que l'única alçada que no es repeteix és el vèrtex. Les altres dues estan repetides. Segona cosa que ens dirà informació, el tall amb l'eix vertical. I això ens ho diu sempre f de 0. D'acord? Tant aquí requadro una mica les coses que cal tenir clares. Els passos a seguir. F de 0 és canviar per 0 la x en l'equació. És a dir, poso menys 2, parèntesi, 0, menys 1 al quadrat. I això, menys 4. 0 menys 1 és menys 1. Al quadrat és 1. 1 per menys 2, menys 2. Menys 2 menys 4 dona menys 6. D'acord? Per tant, jo sé que en el menys 6, en el 0, la funció valdrà menys 6. Ho dibuixo. Estaven amb el menys 4, 1, 2, aquí tindràs el menys 6, no? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aquí, en el 0, va el menys 6. Marco aquest punt. Aleshores, per simetria, si jo em desplaço una unitat del vèrtex amb horitzontal, o sigui, si jo vinc al 2, tindré la mateixa alçada. D'acord? Jo això ho puc assegurar. Aquesta alçada serà la mateixa. Aquest punt, en el 2, he de tenir la mateixa alçada, menys 6. Podem provar-ho, podem comprovar-ho, si voleu. Si feu f de 2, això què és? És menys 2, 2 menys 1 al quadrat, menys 4.
Si feu 2 menys 1, torna a donar 1. 1 al quadrat és 1 per menys 2, menys 2, menys 4, menys 6. És a dir, també estàs en el 2, l'alçada menys 6. Sí? I d'aquesta manera ja comproves. Aquí ja podries llançar la recta, ja podries dibuixar. Ja podries dir, aquesta equació farà això. Sempre hi ha un tercer punt que us diem, que són els talls amb l'eix horitzontal. Però veieu clarament que això no en té. Mai aquesta equació tornarà enrere. Les aspes sempre van cap a baix aquí en aquest cas. Per tant, aquest eix de les X, l'eix horitzontal, mai el tallarà. L'eix vertical sempre hi haurà algun punt en què es talli. Però pot ser que algunes equacions com aquesta mai tallin l'eix horitzontal. I és aquest cas. Aquest és un exemple. Per tant, directament, jo ja sé que l'equació f de x igual a 0, que seria el que hauríem de fer per trobar l'eix, aquests talls, és a dir, f de x en aquest cas què és? Doncs és menys 2x menys 1 al quadrat menys 4 igual a 0. Això no tindrà solució. Ho provem perquè ho veieu, però segur que no té solució. La vaig a posar aquí perquè sigui més clar la solució d'això. Mireu, si sumem 4 a les dues bandes, això em queda 4. Menys 2, x menys 1 al quadrat. I si dividim per 2 els dos membres de la igualtat, ens queda 4 entre menys 2. Aquí hem sumat 4 i aquí hem dividit per menys 2. Si divideixo 4 entre menys 2 em queda menys 2. I ara si faig l'arrel quadrada, jo no puc fer l'arrel quadrada d'un nombre negatiu. Per tant, aquí no puc seguir. Sí? No puc fer l'arrel quadrada de menys 2. No té solució, no hi ha dos nombres multiplicats que donguin iguals, amb signe i tot, que donguin un nombre negatiu. Perquè és impossible. Per tant, això no té solució. No té solució. Això no és que estigui malament el problema ni que us hagin volgut enganxar, és que simplement per dibuix veieu que té sentit. No té solució, no talla l'eix vertical, l'eix horitzontal. Per tant, aquí teniu l'explicació de per què algunes equacions de segon grau no tenen solució. I fins aquí el vídeo, espero haver-vos ajudat.